Què tal, com estan? Benvinguts a les notícies. Preocupa l'augment de vespa asiàtica que ja està venent a la comarca des de fa temps. Ho asseguren alguns apicultors garrotxins que expliquen que aquesta espècie invasora s'està acostumant perillosament a viure amb el clima garrotxí. És una bestiesa, les captures que estem arribant a fer. I esclar, i això, si comptem amb nius i els que hi hauran i tot, ostres, es presenta bastant complicat. Una vespa asiàtica que afecta especialment a les abelles. Aquest és el nostre tema principal del dia, però la jornada ens deixa altres titulars que passem a repassar al sumari. A Sant Joan les Fonts, l'Associació de Comerciants del Poble vol deixar l'entitat, però no troba relleu. L'actual presidenta Isabel Rigat remarca la importància que hi hagi una entitat com aquesta al poble davant l'augment de grans superfícies. I avui també parlarem amb un estudiant excel·lent que tenim a la comarca. És la Carla Vendrell, que va treure un 10 a la selectivitat, convertint-se en l'alumna més valorada a les darreres proves d'accés a la universitat. I en esports veurem un intercanvi cultural i esportiu entre jugadors de bàsquet dels Estats Units i de l'Escola Pia. Divendres, jugadors de la Garrotxa i jugadors nord-americans van disputar partits amistosos, aprofitant l'arribada d'un grup de joves dels Estats Units que aquests dies estan d'acampaments a Olot. En aquest informatiu parlarem amb responsables d'un i altre equip. No para d'incrementar la població de vespa asiàtica. Des de fa setmanes, els apicultors estan preocupats per l'augment irreversible d'aquesta espècie invasora a casa nostra. Hem parlat amb en Josep, un apicultor de la Garrotxa, que assegura que el més preocupant és que la vespa asiàtica s'està acostumant al clima de la Garrotxa. Ni les trampes ni tota la varietat de paranys que hi ha són suficients per combatre-la. Niu de vespa asiàtiques i camisa Sant Roc, eh? Veieu? De les casetes aquí, ma casa, un nena... No es preveu un estiu fàcil pel que fa a la vespa asiàtica. Des de fa setmanes, els apicultors alerten de l'alta presència d'aquesta espècie que perjudica, per exemple, les abelles. L'anem mirant de combatre, però cada vegada és més complicat. Cada vegada tenim més nius, s'està habituant molt a aquest clima, jo crec que ja li està agradant molt i molt, i és, clar, són molts de nius. Hòstia, agafar és una bestiesa, les captures que estem arribant a fer. I, esclar, i això, si comptem amb nius i els que hi hauran i tot, ostres, es presenta bastant complicat. En Josep ha tractat de combatre-les de totes les maneres, amb trampes, líquids, arpes elèctriques i amb reixats a les caixes, però assegura que cada cop costa més. Diu que la vespa asiàtica s'està acostumant al clima de la Garrotxa i cada cop s'hi estableixen més. Els apicultors també noten com els medicaments per combatre la vespa asiàtica cada cop són menys efectius. Aquesta és una espècie invasora que va arribar a casa nostra fa més d'una dècada i que instal·la els seus nius a les branques altes dels arbres. La vespa asiàtica, però, no és l'única amenaça per les abelles. Hi ha un àcar, la barroa, que també afecta perillosament la supervivència de les abelles en edats primerenques. Aquesta barroa és un àcar que, perquè la gent no entengui això, és com si fos una garrapata, ¿vale?, que es fica dintre les cel·les de les quadres que fiquem nosaltres, fica dintre les cel·les, i està allà i es va menjant, es va alimentant de les nimfes que hi ha dintre les cel·les. ¿Vale? I bé, les abelles doncs, neixen com deformades, algunes ja surten mortes i això, i bé, això doncs, afavoreix molts altres virus que tenen elles. Bueno, mirarem si el trebem, perquè això rebria ser bastant perillós, i el fotrem de potes a l'aire i ja està, tu. Però déu-n'hi-do, això va bé que avisar de seguida, que el puguem treure tan aviat com sigui possible. Carla Vendrell, de l'Institut Garrotxa, obté la nota més alta de Catalunya a l'ESPAU. Ha tret un 10, estudiarà dret i agraeix el suport i la preparació dels professors del centre. Considera que se'ls ha preparat molt bé i que això ha estat determinant. A partir del setembre, la Carla canviarà les aules de l'Institut Garrotxa per les de dret de la Universitat Pompeu Fabra. La millor nota i més alta de les proves d'accés a la Universitat de Catalunya té accent garrotxí. És la Carla Vendrell, ha estudiat a l'Institut La Garrotxa i ha tret la millor nota de la selectivitat a Catalunya, un 10. Encara no em puc creure que sigui l'únic de Catalunya. Trigaré dies a assimilar-ho, explica eufòrica des de Menorca, on està passant uns dies de vacances. La Carla assenyala que per arribar a fer una selectivitat perfecta, la clau han estat els 2 anys de batxillerat. Considera que se'ls ha preparat molt bé i que això ha estat determinat. Jo m'esperava una nota alta perquè he estat treballant molt durant el batxillerat i la veritat és que portava una molt bona base de nota de batxillerat, però el 10 és que no me l'esperava ni de bon tros. Ha estat una sorpresa molt, molt bona.
La faceta d'estudiant no és l'única bona que té la Carla Vendrell. Aquesta jove garrotxina és membre del Club Patinatge Artístic Olot des del 2009. La Carla era una de les integrants que va aconseguir el 13è campionat del món del CPA Olot. A partir del setembre, la Carla canviarà les aules de l'Institut La Garrotxa per les de dret de la Universitat Pompeu Fabra, però no oblida els que han estat els seus professors fins ara, que els qualifica com els millors. La falta de relleu generacional fa perillar l'Associació de Comerciants de Sant Joan les Fonts, ho explica l'actual presidenta de l'entitat, Isabel Rigat. Després de més de 25 anys d'existència, Rigat reconeix que falta un relleu per assumir el càrrec. Alguns comerços ja han tancat per jubilació i per l'arribada de dues grans superfícies. Preocupa el futur de l'Associació de Comerciants de Sant Joan les Fonts. El relleu generacional no hi és i els comerciants veuen més que mai un possible tancament. Porten més de 25 anys al poble i alguns anys havien arribat a ser una cinquantena de comerços que formaven part de l'entitat. A dia d'avui, la presidenta de l'associació, Isabel Rigat, explica que els hi està costant trobar un relleu. Diu que moltes botigues estan a punt de tancar per jubilació i que faltaria un impuls jove per seguir amb els comerços del poble. Són molta gent retirada i jo i alguna gent ja molt gran. Llavors, aquesta gent gran també està a punt de retirar-se, llavors què quedarà? Vull dir, ja t'hi dic. I jovent hi ha molt poc aquí al poble que tingui botigues i que tingui ganes de fer coses. Els comerciants de Sant Joan les Fonts desitgen que hi hagi un relleu, perquè si no, el seu futur està condemnat a ser substituït per les grans superfícies. Al poble ja n'hi ha dues, que segons Rigat ja perjudiquen el comerç local. La presidenta de l'Associació de Comerciants també explica que el municipi pot passar a ser un dormitori si les botigues acaben tancant. Cada vegada quedarà menys botigues i menys restauradors, i també és molt trist. I què suposarà? Pues que al final Sant Joan quedarà com un poble dormitori, que la gent només vindrà a comprar les grans àrees de supermercats, se n'anirà a casa i ja està. Vull dir, no farem vida de poble que es feia fins ara. Els comerciants de Sant Joan les Fonts esperen trobar el relleu que permeti que el comerç del poble segueixi viu, com en els darrers 30 anys. La flama del Canigó torna a recórrer la Garrotxa. Després que un grup de corredors anessin a buscar-la al cim del Canigó, la flama ha travessat la Garrotxa per ser presentada al Firal. Des d'Òmnium Garrotxa asseguren que actes com aquest estan en bona salut. Més d'un centenar de persones van participar en la travessia. Dijous a la nit, un grup de corredors va pujar a la pica del Canigó per regenerar la flama i portar-la a Olot i a la Garrotxa. L'endemà, la flama va arribar a Coll d'Ares, on un grup de ciclistes va prendre el relleu per portar-la fins a la vall de Bianya. A partir d'aquí, la flama ha estat repartida entre Sant Joan les Fonts i Olot. A Olot, els membres d'Òmnium Garrotxa s'han encarregat de distribuir-la entre els barris de la ciutat i altres municipis de la comarca. Més de 100 persones han participat en aquesta tasca. La vocal d'Òmnium Garrotxa, Núria Bataller, destaca que la flama és un símbol que uneix tots els països catalans. Ens fa molta il·lusió. Pensem que, a més, els temps que corren, és molt important que continuem fent la flama del Canigó, i la flama és el foc de la llengua. Per tant, i tal com estan les coses ara, penso que necessitem lluitar per la llengua i lluitar pel país. La flama és un símbol que germana a tots els països catalans. Un altre participant ha estat en Lluc Colomer. Aquest any ha estat la seva segona vegada portant la flama del Canigó fent el tram de Bianya fins a Olot. Per mi és un dia per defensar el català i la llengua. Després que la flama del Canigó arribés al Firal d'Olot, diversos grups de pobles i barris de la ciutat han acudit per regenerar la flama i portar-se-la amb ells. Besalú va celebrar aquest cap de setmana l'Herba Besalú, la fira que gira al voltant de les herbes remeieres i aromàtiques. Entre els seus actes destaquen una matinal per anar a buscar herbes i l'elaboració de ratafia en públic. De fet, aquest és l'objectiu de la fira. Besalú celebra la segona part de la Fira de la Ratafia. Es tracta de l'Herba Besalú, la Fira de les Herbes Aromàtiques i Medicinals que se celebra el mes de juny. És un esdeveniment en petit format amb la tria d'herbes i la maceració de la ratafia com a activitat principal de la jornada. Abans de poder elaborar la ratafia, però, cal tenir les herbes aromàtiques i per això s'ha organitzat una matinal per anar-les a buscar. I hem fet una ruta de dues horetes, acompanyades d'unes 7 o 8 persones, i hem anat fent un itinerari que sabem que si és l'època que toca, que justament és Sant Joan, ahir era Sant Joan, doncs trobem les herbes més encertades que fan la ratafia de Besalú, com és l'arrel de rèvola, que és molt tradicional d'aquí, o pota de colom, que en Salvador sempre diu que és pota de colom, o bé tant l'herba de Sant Joan com la Santa Margarida, com les clàssiques, la camamilla o la farigola.
Segons Fauró, elaborar una bona ratafia és relativament senzill. La base és nou verda, això a tot Catalunya, i llavors, depenent de la zona on estàs, aquí posem més herbes, en un altre lloc hi posen més espècies, però la base és sempre la mateixa. I el que passa és que és un tema molt social. I ho acompanyem doncs d'aquest concurs de flors silvestres, que és aquest rams tan característic, que ara ja fa 7 anys que ho fem, i la gent de Besalú col·labora, perquè el que ens agrada sempre és lligar les fires amb la població local. L'Ara Besalú ha acabat amb un concert de paneres a càrrec del grup Retorn. Ara fem una pausa per la publicitat i a la tornada parlarem d'un altre acte relacionat amb la Revetlla de Sant Joan, que va plegar nombroses persones aquest cap de setmana. És l'espectacle de les Dones d'Aigua, que va tornar, en aquest cas, el divendres i que va servir per encisar els assistents que van escollir el pont medieval de Sant Joan les Fonts com a escenari per gaudir de la nit més curta de l'any. De seguida us en mostrem més imatges. Fins ara. Continuen les entrades i sortides a la Unió Esportiva Olot, que va confeccionant l'equip per la nova temporada. Eric Gallís no estarà a l'equip la temporada que ve a Tercera Federació. El defensa de la Vall de Bianya de 21 anys s'acomiada de la Unió Esportiva Olot després de dues temporades al primer equip. Gallís ha disputat 62 partits amb la samarreta olotina al llarg d'aquests dos cursos. I qui tampoc continuarà a l'entitat olotina és el migcampista Marc Castells. El jugador de Sueca va arribar la temporada passada provinent del Linares Deportivo i el Olot no ha pogut gaudir la regularitat que buscava per culpa de les lesions i de les expulsions. Dues noves baixes, doncs, pel nou projecte de Pedro Dolera. Jugadors i jugadores de bàsquet dels Estats Units participen en un amistós contra l'Escola Pia d'Olot. Es tracta d'una de les activitats que realitzen a través d'un campament d'estiu i del qual el director esportiu en destaca la importància dels valors en la formació dels jugadors. El campament busca promocionar la cultura catalana i establir col·laboracions amb clubs locals. Prop de 70 jugadors i jugadores de bàsquet vinguts dels Estats Units d'Amèrica es troben a Catalunya fent un campament d'estiu. Segons el director esportiu del campament L'Arcada, Dave Beans, es tracta d'un viatge cultural en el qual busquen promocionar el campament i mostrar la cultura catalana als jugadors. Beans assegura que, tot i que l'esport és una part essencial, el que veritablement importa és la transmissió i el cultiu dels valors, i ell aposta per una formació integral dels jugadors. Ens encanten els esports, però crec que a través dels esports es poden ensenyar molt bons valors. Vaig entrenar de bàsquet durant més de 40 anys als Estats Units i aquesta era la meva filosofia. Ensenyar bàsquet alhora que valors com el respecte o el treball dur. Dave Beans explica que abans d'arribar a Catalunya van estar buscant equips de bàsquet per poder disputar amistosos. Un dels clubs seleccionats ha estat l'Escola Pia d'Olot. El coordinador del club, Ferran Lucena, espera que aquesta col·laboració amb entitats de fora tingui més recorregut. Jo espero que sí, és el primer any que ho fem a menys. Si agrada i tot va bé, jo crec que ho podem continuar fent molts anys més. Beans explica que durant les pròximes dues setmanes hi haurà jugadors de bàsquet al campament L'Arcada, però s'espera que al llarg de l'estiu arribin atletes d'altres disciplines i afirma que podrien sortir-ne més col·laboracions amb entitats garrotxines. Thank you.
I avui, com us havíem promès, acomiadem l'informatiu amb l'espectacularitat de l'espectacle de les dones d'aigua de Sant Joan les Fonts. Hem parlat de la Flama del Canigó, però una altra de les icones de la nit del 23 de juny a la comarca és aquest espectacle que combina música, dansa i, d'alguna manera, els orígens d'aquest poble garrotxí. L'espectacle va servir per donar el tret de sortida a tot un cap de setmana de festa major a Sant Joan les Fonts. A Sant Joan les Fonts, la nit de la Revetlla celebra sempre de manera especial a través de l'espectacle de les dones d'aigua. Una immersió als orígens d'uns personatges que sempre han resseguit la història d'aquest municipi de la comarca a través de l'aigua. Després de sopar, és moment per apropar-se al pont medieval i enguany per participar directament del mateix acte, i és que Xavi Bayona i Marta Muñoz, els ideòlegs de la proposta d'enguany, van fer baixar els assistents arran del Fluvià. Unir els dos projectes, que és arquitectura efímer i canvi de paisatges i dansa i una miqueta tocar l'emoció de les persones, que és el que ens agrada fer tots dos. Sí. M'ha agradat molt el començament. Ha sigut molt moment molt màgic aquí al riu, quan han començat a despertar, la música en directe, molt emocionant. I després m'ha agradat molt també les explicacions que han estat donant per l'altaveu, les dones, quan anaven a barrentar, bueno, el que passava fa els anys 50, els anys 40, vull dir, les seves experiències amb els safrejos i tot això. Un espectacle que va deixar imatges espectaculars, com per exemple la gran foguera amb totes les dones d'aigua i els assistents ballant en rotllo. Això és tot de moment, doncs. Abans de marxar, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dilluns al sumari. La vespa asiàtica es va aclimatant a la Garrotxa i la seva població creix any rere any. Els apicultors es mostren preocupats perquè suposen una amenaça per les abelles. Asseguren que ni les trampes i no tota la varietat de paranys que se'ls hi posa són suficients per combatre-la. La falta de relleu generacional fa perillar l'Associació de Comerciants de Sant Joan les Fonts, ho assegura l'actual presidenta Isabel Rigat. Després de més de 25 anys d'existència, Rigat reconeix que falta un relleu per assumir el càrrec. La millor nota de la selectivitat d'enguany la va treure una garrotxina, Carla Vendrell, de l'Institut Garrotxa, amb un 10 de nota. Assegura que la clau ha estat la preparació i ara vol estudiar dret a la universitat. Jugadors i jugadores de bàsquet dels Estats Units fan aturada a Olot per fer partits amistosos amb la secció de bàsquet de l'Escola Pia. Els jugadors nord-americans estan de campaments d'estiu a la comarca. Fins aquí l'informatiu d'avui. Com sempre, ja saben que poden estar al cas de tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, les nostres xarxes socials i també a través de Ràdio Olot. Que vagi bé! A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant. Tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hi ha poques coses segures a la vida, però una d'elles és que la calor destrueix i el fred conserva. Hola, què tal? La calor, que sobretot el que fa és que ens deixa una mica pansits, i ja portem una colla de dies d'aquesta calor, avui una altra vegada intensa, i molta gent es pregunta fins quan durarà aquesta calor. Doncs fins al dijous. El dijous podríem dir que serà el dia de transició cap a una temperatura molt més confortable, que ja notarem sobretot el divendres, i amb l'arribada de més tempestes també a finals de setmana. Més tempestes, però ja n'hem tingut algunes, que aquesta tarda han anat espetegant en algunes comarques del centre i del nord del país i que, de fet, han d'anar a més al llarg de les properes tardes, de moment no gaire generals. I aquestes tempestes que hem tingut aquesta tarda, fins i tot demà al matí, en algun cas es repetiran a les comarques de Lleida, sobretot des de la Noguera cap al sud, i també a les comarques de Tarragona.
no seran unes grans tempestes, cauran sobretot aquesta matinada i sempre de caire molt local, aquestes tamborinades. Alguns núvols potents també arribaran a les comarques de la Catalunya Central, les de Barcelona, demà al matí, molt d'hora, i especialment el que ens acabarà afectant a tots, o a tothom, és aquesta temperatura que no varia, per tant, molt suau. Continuarà una mica de tramuntana cremadora demà al matí a l'Empordà, 24 graus de mínima en el cas de Cadaqués, 24 també al centre de Barcelona, no hi ha manera que es puguin refrigerar els edificis si no hi ha aire condicionat, bàsicament, i el que dèiem, un ambient molt i molt suau. Demà a la tarda, doncs una temperatura que perdrà un parell de graus, per tant, perd una mica de gas aquesta situació de temperatura elevada, però continuarà fent calor, i tant és així que a gran part de Catalunya, com podeu comprovar, les màximes, que són els colors vermells, estaran entre 29 i 35 graus, o una mica més i tot, a les comarques de la terra ferma, per tant, a Lleida. 9 mesos d'hivern i 3 d'infern. Doncs déu-n'hi-do si demà se sentiran aquesta banda. Amb algun ruixat a última hora de la tarda cap a la Terra Alta i sobretot els ruixats que demà tornaran a espetegar al Pirineu i Prepirineu, sobretot al voltant de l'Alt Urgell, la Cerdanya, el Ripollès i també la comarca del Solsonès, aquestes tempestes una mica més importants. I en vista dimecres i dijous, continuarà fent calor, però un palet menys, igualment seguirà fent un bon estiu els dos dies, i cada dia que passi amb més tempestes. De moment, dimecres quedaran durant la tarda al nord del país i dijous començaran també a Girona i al Pirineu i a últimes hores de dijous entraran per les comarques de Ponent i de Tarragona. Més sarau, per tant, el dijous. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem